La delegació del Govern a les Terres de l'Ebre posarà en marxa un programa de detecció de trastorns de la personalitat de l'espectre autista en xiquets, un pla que coordinarà 3 àrees de la Generalitat al territori: ensenyament, salut i benestar social i família, i que té com a finalitat millorar les condicions dels infants afectats. Per fer un diagnòstic més exacte, no? I evitar el sobrediagnòstic. No? Pensem que nosaltres tampoc som partidaris de posar etiquetes a la canalla, no? Perquè a més és una malaltia doncs, que si s'està damunt i es treballa doncs, pot millorar molt, que hi ha molts graus d'afectació, a vegades són casos més lleus que altres, i pensem que tot això s'havia de treballar conjuntament, no? I sobretot evitar l'estigma que pot causar tant al xiquet com a la família. No? El programa, que ja s'ha instaurat en 7 àrees de Catalunya com a pla pilot, millorarà la coordinació entre els serveis existents i permetrà dur a terme diagnòstics més acurats. També servirà de suport a les famílies. El xiquet o la xiqueta que entri al diagnòstic serà un diagnòstic de certesa i tindrà un camí terapèutic a seguir. No? Un dels aspectes que afavorirà la implantació d'aquest pla serà poder disposar d'un cens de casos a les Terres de l'Ebre, a hores d'ara inexistent.